Bon dia, equip. Preparats? Avui anem a fer una classe d'activa en la que utilitzarem com a material simplement una tovallola. Vale, d'acord? Ara, la primera part, començarem en 5 minuts d'escalfament de moviment articular. Comencem en cames. Vinga, comencem cama dreta, cercles, en el genoll, cap a fora, una cama, fem l'altra. Vinga, aguantem aquí 30 segons. Molt bé. Segons més, anem alternant, canviarem d'un estirament, o sigui d'un moviment articular, a un altre, sense pausa entre mig. Ara el que anem a fer, el mateix moviment, però al revés, de fora cap a dins, cap a esquerra, molt bé, i aguantem aquí, 20 segons més, de fer moviments suaus, però que no pesen. Vale, canviem, braços cap avant. Quinze segons més, farem el mateix, però canviarem de direcció. Continuem avant, en queda més, i en 10, en 5 segons canviem atrás. 4, 3, 2, 1, canviem, ara sí. Molt bé. Vinga, 10 segons més, aguantem. Sense pressa, eh? Anem preparant. Anem preparant el cos, entrant una miqueta en calor. Preparar articulacions per a la pràctica, que sigui més segura i evitar lesions. Va, és suficient, moviment de cintura, va. Vale, fem un cercle i un altre. I canviem. Aguantem així 30 segons. Molt bé. Peus, més o menys, alineats a les caderes. Si volem una miqueta més, alineats als hombros. Aguantem 5 segons, 4, 3, 2, 1, un al genoll. Juntem peu, al genoll, vale, i anem fent cercles cap a una banda. Aguantem aquí 30 segons. Vinga, aguantem aquí, molt bé. 3, flexionem una miqueta al genoll, estirem i dibuixem cercles. Si fes el cercle de los genolls, bueno, com no, fem cercles. Aguantem 3, 2, 1 i canviem. Direcció igual. Vinga, 10 segons més. Tanquem braços. Passem a fer una miqueta d'estiraments dinàmics. 5 segons més. I canviem. Vale, canviem. Estirem braços. I alternem. Aguantem 15 segons més. Perfecte. Va, 3, 2, 1. Vinga, suficient. Anem a treballar en forma de circuit. Farem un total body, un entrenament de tot el cos. Com he dit abans, només utilitzant una tovallola. Farem exercicis globals, per introduir diferents grups musculars. En aquest cas començarem musculatura gran, quadre, glúteo
i una miqueta a l'abdomen, en una cavallada. Vale, simplement agafem la cavallada. La línia de treball que busquem sempre, la mà, la minita, colze, ombro i el que faig. Puntes dels peus una miqueta orientades cap a fora. Flexionem una miqueta per a restar càrrega a les articulacions. I el que faig és la sentadilla i aixecant braços. Bé? Treballem. Treballarem en repeticions. Farem entre 10 i 12 repeticions. Com he dit altres vegades, si ens quedem en 8 repeticions, són bones. Comencem? Sí? Vinga, va, deixem, ja. Una, dos, tres, quatre, cinc, esquena recta, set, vuit, quatre més, última, vale, la tovallola sempre l'hem de mantenir en tensió, sempre aguantant ahí. Segon exercici, continuem en musculatura gran, en aquest cas passem a treballar més la zona dorsal, en rem. El rem l'agafarem de forma d'agarre supino, vale? Això se diu agarre supino, això seria el crono i això el neutro. Pues, forma agarre supino. El que faig, càmeres tirades, esquena recta, flexiona una miqueta i ja el que porto la tovallola al medi, vale? Aguantem aquí, dos, tres, seguim, quatre, peus, ja veu, alineats a les caderes, 7, 8, 9, 10, última, molt bé, perfecte, soltem una mica, anem a introduir, farem treball de musculatura, com he explicat, hem fet cama, combinat en ombro, esquena, cella dorsal, una miqueta d'isometria, de cama, tinc aquesta petita flexió, el que faig, apretant aquí i apretant fora. Perfecte. Anem a treballar una miqueta el que seria el tronc. Agafem la tovallola i simplement, vale? Com si portéssim un manillar de bicicleta, la tovallola en tensió, tiro cap a una banda, tiro cap a l'altra, vale? Treball de cintura. Vinga, aquí treballem en temps, treballem en 30 segons. Cadascú pot que vagi ficant la línia que vulgui. Aguantem 10 segons més. Vale, abans de començar aquest exercici,
Si veu que us costa una mica aguantar l'equilibri i tal, doncs el que faig, no surto, no començo des d'aquí, vale? Separo una miqueta dels peus, la línia de les cadenes també m'ajudarà millor a aguantar l'equilibri. Canviem a la cama esquerra, igual. 3, 2, 1, ja. Sis més. Una més. Vale, anem a treballar la zona del core. Portem una miqueta a cama. Els dos mateixos que abans. Gir de tronc. Després canviem als laterals. Comencem. Comencem a l'esquerra. Va. Recte, 30 segons. Important aquí també mantenir la bona postura corporal, perquè tenim la inèrcia moltes vegades que pujàvem nosaltres aquí, doncs no s'han anat a estar baix. Esquena recta. Peus alineats a les caderes, si volem una miqueta més entre cadera i ombro. Vale, suficient. Una miqueta. Braços amunt i els laterals. Vinga, ja. Perfecte, portem la meitat, 15 segons més. Va, 5 segons, 4, 3, 2, 1, a veure, molt bé. Anem al tercer bloc de dos exercicis en el que treballarem. Continuem treballant l'ombro. Això també, a part d'estar activant la musculatura, si vos fixeu també estem fent molt d'estirament dinàmic, el que ens ajuda també a guanyar flexibilitat. Estirem braços, esperem, dibuixarem grups. Si estem remant, vinga, aquí també aguantem 30 segons. Vale, braços estirats. I aguantem aquí. Vinga, aguantem 10 segons. I el mateix, la intensitat, doncs cadascú, cadascuna, la que crec oportú, cada dia estem en les mateixes condicions, per lo que sigui, i així que ens vam demoldar una miqueta també a la condició física d'aquell dia. 3, 2, 1, vale, suficient. Perfecte, anem a combinar ara, treball d'isometria, una miqueta més intens, de lo que serán los cuádriceps, abdomen, abans de fer un rem en agarre supino, ara lo que anem a fer, un agarre prono, portar la barra més al pit, i lo que fem és, en comptes de com abans que fem més treball de dorsal, aquí lo que anem a fer més treball de cinturó, de la zona de cinturó escapular. Vale, flexiono, vale, i aquí porto aquí, vale? Molt bé, separem una mica, obrim una miqueta més les mans, de manera que quan faci la contracció intentem que ens quedi aquí un angle de 90 graus als braços. Vinga, va, 3. Anem en repeticions, aquí 12. 1, 2, 3, 4, 8 més. Flexionem allà els genolls, ja. Apretem l'abdomen. 4 més. Perfecte, molt bé, vale, ara el que anem a fer, abans d'anar-nos aquí, fiquem tres exercicis al tercer bloc, ara el que anem a fer, treballar una miqueta cadera, glute exterior, a la vegada una miqueta d'equilibri, treball d'equilibri, el que fem en aquest moment, al tindre el peu en suspensió, és aquest moviment de peu del punt d'apollo, que el que estem fent és activar musculatura interna, vale, que la teva musculatura, molt important que podem aguantar equilibri, a més que ens envolta el que són els ossos. Anem a agafar la tovallola per detrás. Molt bé, intenció també. La mà alinea de l'ombro i girarem atrás
¿vale? Mirarem aquí detrás. Ara ve l'ara que farem una patada lateral. ¿Vale? Farem un moviment per a este. ¿Vale? Coordinem. ¿Vale? Ja. 3, 2, 1, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 més. 1, 2, 3, última, 4. Aquí al dintre d'aquesta sèrie, cadascú pot anar jugant, doncs intento fer dos sense apoyar el peu. Si veig que perdo l'equilibri, apoyo i continuo. Anar jugant una miqueta. Continuem, 12 a l'altre peu. Ja. 1, 2. Aquí flexionem una miqueta, també, eh? No estem així. Una miqueta de flexió sempre. Restant, carga les articulacions. 6, 7, 8, 9, 10, 11, última, perfecte, molt bé. Vinga, anem a, per acabar ja la primera ronda, a fer gir de tronc. Podem fer també, si al final ja ens trobem una miqueta, que ens pesen una miqueta els ombros, perquè portem un cantet de treballar-los, el que puc fer és braços pegats al cos, pegats aquí al cos, ja descansem una miqueta l'ombro, i rotació, vale? Va, 3, 2, 1, comencem a l'esquerra, ja. 30 segons, aguantem aquí. Ja ho veu al final. Costat a l'altre. Esperem que comença la música. Va. Fem treballar. Atenció. Amunt. Vinga, un costat a l'altre. 3, 2, 1, ja. Va, aguantem aquí 30 segons. Ara mos ve aquí a tocar la banda del barri. Vinga, aguantem 15 segons. Aguantem, 5, 4, 3, 2, 1, molt bé, tenim una sèrie feta. Perfecte, veiem ara, recuperem minutet, minutet i mig, i m'ho anem als estiraments. Fem segona volta, amb els mateixos exercicis. Si voleu augmentar una miqueta la intensitat, augmenteu. Minut, minut i mig. Nosaltres ja anem a començar. Vale? Agafem tovallola, anem a la segona volta. Sí. Agafem el mateix circuit. Igual. Són músculs grans. Només en una sèrie, 12 repeticions, no és suficient. Hi ha moltes fibres a reclutar i hi ha... Vull dir, en 12 repeticions, insuficient. L'ideal, aquí farem dues sessions, després passarem els estiraments de palissa, però ja seria si poguéssim ficar una tercera. Si poguéssim fer una pausa una miqueta més llarga d'un circuit a l'altre i ficar una tercera volta. Anem a començar en sentadilla en elevació de braços. Vale? Puntes una miqueta cap a fora perquè al baixar ja de manera natural els genolls vagin en la mateixa direcció. Intentem que els genolls no vagin rectes ni cap a dins. Pot resultar lesiu. Anem, 3, 2, 12 repeticions, 1, ja. 1, 2, 3, 8 més. Aquí quan m'aixeco, apreto la cadera, la tiro cap avant, apretem glúteo, eh? Faig treball d'esquena, però ja quan munto així, clac, apreto cap avant. Va, dos més. Molt bé. Bueno, a vegades parlant, va, anem en
Ja apreto esquena. Última. Perfecte. Aquí també. Bíceps, que veu involucrat. Al fer el moviment, al fer el canviar de garra, agarra el supino, ja quan faig la contracció, també estic apretant bíceps. Anem al treball de tronc. Mira. Gir, braços estesos. I comencem a, cap a l'esquerra. Ja. 30 segons, aguantem aquí. Ombros baix. Abans de començar, els braços que no es quedin rectes, vull dir, alineats la mà en l'ombro. Vinga, 20 segons per al final. Així, molt bé. Sense pressa. Notant aquí com estiro la zona del dorsal. A veure, aquest és el treball de l'anterolateral, de la zona de recta abdominal de l'anterolateral. Vinga, seguim. Suficient. Vale, venim. Vale, tancades a una cama. Continuem en la elevació d'ombro. Si pots fer una tovallada, voleu agafar un pal de granera, també seria una altra bona opció. Comencem, canadeta, encara? Sí? Va, ja. Anem. Última. Perfecte. Bé. Vinga, va, que això que tenim. Anem a... Vale. Tirem braços. Tirem. En. Gir. De tronc. Comencem a l'esquerra. 30 segons. Aguantem aquí. Adeu per al final. Vale, ho tenim. Fem una mica de braç. Braç amunt. Comencem a l'esquerra, va, ja. 30 segons. Aguantem.
Comptem 5, 4, 3, 2, 1, vale, molt bé. Perfecte, anem al treball, sometia squat isomètric, estàtic, i el que fem ara és agarre prono i portem la tovallola al pit buscant aquest angle de 90 graus als braços. L'agafo aquí, si no, aquí. Vale? Farem una millor retracció escapular. Que és del que es tracta. Comencem, flexionem ginolls, tirem el tronc superior avant i portem la barra de la tovallola al pit. Va, 12 repeticions. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set. Aguanta'l aquí. Ui. 9, 10, 11, perfecte. Bé, ens queda allà, patada lateral, per treballar equilibri. Continuem. Aquí, si notareu, al tirar bé la tovallola, apretem, introduïm treball de pit, a nivell de la zona escapular i del colze posterior. Estos exercicis els utilitzem ara per activar múscul, servir, però a la vegada també ens servirien pues, per abans de fer un entrenament a la sala fitness, començar a preparar musculatura, lligaments, articulacions, com a manera d'escalfament. Comencem, cama dreta, 3, 2, 1, ja. 1, 2, 3, aquí apreto, apreto la cama aquí, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2 més. Aquí hem de prendre molta consciència del nostre cos, vale? Ja que el gluti és un múscul bastant inhabilitat, està moltes hores assentat, hi ha molta gent que està moltes hores assentada, llavors no és com un múscul com les cames o els braços que els tenim més actius, sinó que hem de fer prendre consciència del nostre cos i activar aquesta part a través també de la nostra consciència, no? Ser conscients de la zona que volem activar. Comencem en la cama obrint, 3, 2, 1, ja. Dos més. Perfecte, ja ho tenim. Ens queda un minut de sèrie. En aquest cas, deixem dos rondes, ja són doncs, uns 24 repeticions per cada grup, està bé. A més, doncs, a la vegada que estàvem fent aquí doncs, treball escapular, doncs, continuàvem en un treball isomètric de cama, però si el vostre cos vos demana una tercera sèrie, doneu-li una tercera sèrie. Vale, va, anem, gir, de cintura, comencem a l'esquerra. Ja. Aguantem. 15. Fem al final. Anem a l'esquerra. Aguantem 30 segons per al final. Vinga, 20. Doble i la recta.
Respirant, respirant. Ara, posa-la. Expulsa el nata. I expulsa el camí de costat. Allarga el braçal, agafa aire. Tira de la mà, expulsa l'aire. Queda't aquí, agafa aire. Expulsa, i dos més, agafa aire. Expulsa, i un altre. I expulsa. Vale, aquí la van ara, estira braços. I baixa, rebotant. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, queda baix. Porta taloneta curt, però allarga la columna. Agafa aire i a l'expulsar l'aire, puja més el taló cap a dalt. Expulsa. Expulsa l'aire. Estira, estira, estira. Expulsa. Dos. Agafa aire. Tres. Una més. I queda't aquí. I, vale, anem a l'altre costat. I agafa peu, estira la columna, ginoll i detrás al culet del taló. I agafa aire, expulsa aquí. Dos. Tres. I queda't estirant, respirant. I vale, sentat. Agarra el ginoll, cap a dalt tot el que pugues i aguanta. Estira ahí. Molt bé. Cruza-la. Agarra la mà contrària, porta el ginoll cap al costat contrari. Gira una miqueta. Queda d'aquí, respira. Vale, l'altre, si no el dalt, agafa les mans, apreta'ls. Mira'ls. Molt bé, cruça-la. Agarra la mà contrària, estira columna, gira't. Respira aquí. I vale. Baixa cames, senta't a la boleta. Aquí, baixa mans a terra. Ginolls oberts. Ben oberts. Queda't aquí, respira. Portant l'aire cap a l'esquena. Obris. Baixa. Obris. I baixa. Ja. Clava't a l'enterra, agafa la punteta del peu, si no t'arribes, flexiona peu, la punteta del peu de cara a tu. Vale? Si pots agarrar i estira. Aguanta una miqueta aquí, estirant, i ara gira el peu cap a fora, canvia el plano de l'estirament. Queda't aquí. Vale, una per l'altra, clava't a l'enterra, agarra la punteta del peu, i si no pots, pressiona el peu. Queda't una miqueta. Vale, gira el peu cap a fora, notaràs com canvia l'estirament. I vale, senta't, estira columna, un braç alt, altre baix. Intentem agarrar mans per l'esquena. Si podem, si no, és igual, ens quedem arribats aquí. Tira del colze per a dalt. Expulsa. Queda't aquí. Agafa aire i a l'expulsar l'aire la mirada detrás. Molt bé. I torna. I l'altre, estira un braç dalt, l'altre baix. Intenta agarrar les mans per l'esquena.
Tira del colze pa cadar i dobla. Agafa aire i al expulsar de l'aire gira la mirada per atrás. I torna. Molt bé. Cruza dins, estira columna, baixa ombros. Estira braços davant i només separa paletines de la columna. Vale? Dona distància a una orella. Fes una miqueta de moviment i nota l'estirament a la part alta de l'esquena, vale? Vale, dalt. Rebota dalt. I queda aquí ara. Dibuixa círculs des de la cintura. I en sentit contrari. Vale, baixa, braços, estira braç, estira les mans, vale. Fes algo de moviment. I dalt i baix. Molt bé, i l'altra, estira davant. Baixa l'ombro, eh? Obri. I dalt i baix. I vale. Baixa els ombros, la mà a l'orella i dobla. Baixa l'ombro, eh? Respira ahí. Mira. I baixa la part de cantí. Queda caït, estira. Notem l'estirament en pel trapeci, eh? I vale, l'altra, baixa l'ombro i dobla. No puges l'ombro, eh? Sempre en separació. Respira ahí. I gira i baixa, barbell cap a canavan al pit. Baixa, baixa, ombro baixet, eh? Respira. Vale, relaja. Molt bé. Ja ho tenim, eh, xicots? I mos quedem en casa.